Com es va viure la proclamació de la República a Viladecans? Quin va ser el màxim responsable de la ciutat durant aquells anys? I quines van ser les represàlies del bàndol feixista un cop acabada la Guerra Civil? L'historiador i cap de l'Arxiu Municipal de Viladecans, Manuel Luengo, va respondre a aquestes i d'altres preguntes de la conferència República, Revolució i Guerra i Repressió, que va tenir lloc a la Torre del Baró. Viladecans va ser un reflex del que va ser la revolució a Catalunya, perquè Viladecans pràcticament no va ser front de guerra, però sí que va ser front de revolució. I, evidentment, tot el procés revolucionari que es va donar a molts pobles de Catalunya també es van donar a Viladecans. A Viladecans no es va assassinar a ningú. El comitè de milícies va intentar, per tots els mitjans, que els incontrolats, tant de dintre de la població com de fora, no assassinessin aquest veí de la població. Proporcionalment, amb la informació que tenim avui dia, sí que és cert que només el règim va assassinar a 3 persones, però va haver-hi 85 persones que van ser sotmeses a consells de guerra i molts d'ells van patir per so amb penes de més de 30 anys, com el cas del Josep Iturrioz. La xerrada coincideix amb la celebració del Dia de la República i el 75è aniversari del final de la Guerra Civil.